Sabies que l'aigua i el sanejament són un dret humà reconegut, però que avui dia encara hi ha milions de persones arreu del món que no el tenen garantit? A Enginyeria Sense Fronteres presentem la nova exposició L'aigua, allà i aquí, que convida a reflexionar sobre la situació de l'aigua i el sanejament arreu del món, i també a casa nostra. Hi trobaràs dades clau sobre la situació mundial, l'impacte de la manca d'accés, la relació amb l'emergència climàtica, casos de vulneració de drets per part d'empreses, moviments socials que lluiten per una gestió pública i democràtica de l'aigua i col·lectius ecologistes que defensen els ecosistemes i els cabals naturals. És una exposició amb una mirada crítica, local i global, que denuncia les causes i conseqüències de la vulneració del dret a l'aigua arreu del món. Contacta'ns si vols portar aquesta expo al teu municipi.